vots a favor de la proposta? 15. Vots en contra? Abstencions? 2. El punt 11 és una declaració institucional relativa a la defensa de la missió humanitària dels refugiats a Europa. Aquesta declaració proposa els següents acords. El ple de l'Ajuntament de Sóller sol·licita al govern de l'Estat espanyol un compromís ferm amb les persones refugiades, rectificant la postura presa a la darrera reunió de ministres de Justícia i Interior de la Unió Europea i l'anunci de la seva predisposició a acollir les persones refugiades que proposava la Comissió Europea. El ple de l'Ajuntament comunicarà aquest acord al govern de l'Estat espanyol. L'Ajuntament de Sóller es posarà a disposició del govern de l'Estat espanyol per l'acolliment temporal d'algunes d'aquestes persones segons les capacitats del municipi. Aquesta és la proposta. Sé que a nivell de la comunitat autònoma, en el Parlament de la comunitat autònoma, han consensuat entre tots els grups polítics que conformen per unanimitat una moció amb aquesta referència. Bàsicament és la mateixa que se presenta aquí, amb una diferència, que és que s'inclueix que per part del govern que ens passi la competència en els ajuntaments, però que ens dotin de pressupost per poder sufragar aquests gastos. Digo, com que està consensuat a nivell de comunitat autònoma, no la tenen vostès. No la tenim, perquè si la tenen tothom. Bé, però això només serà per aportar, perquè en principi estan tot d'acord, només serà perquè abans les dues que bàsicament és el mateix, l'únic que afegeix això de la partida pressupostària en el cas que s'hagi de fer, no? No diu de partida pressupostària exactament, però diu que dotarà la comunitat de medis als ajuntaments que així ho feien. Realment amb aquesta darrera setmana tot l'argumentari ha canviat. El plantejament del govern espanyol, de Brussel·les, ja és diferent de quan vam fer, vull dir que l'argumentari pràcticament ja no és el que potser redactaríem avui. L'important jo crec és fer constar que el poble de Sóller, representat pel seu ajuntament, defensa davant l'estat espanyol o davant Brussel·les o davant qui sigui, que els refugiats no estem parlant d'immigració en sentit genèric, sinó de refugiats polítics que tenen un dret d'asil, i l'Ajuntament de Sóller, el poble de Sóller, està disposat a ajudar en la mesura que pugui li correspongui. Si hem d'afegir que demanem ajuda econòmica, ho podem afegir, de fet ja la Comunitat Europea ha dit que n'hi hauria. Vull dir, però sobretot és un manifestar-se en voluntat en nom de tots nosaltres i del poble de Sóller de que volen participar de tota aquesta mobilització a favor de les persones que tinguin dret d'asil. Jo estic d'acord, però vostè me diu que és una setmana que ja tot el podem afegir, que només no va comprar el mateix. Però l'acord és el mateix. Podem demanar suport econòmic a l'Estat. Jo m'ho fet tots dos, no és que jo ho digui, jo era una aportació extra per intentar si el govern balear, diguéssim, el Parlament aproven això, també nosaltres hi quedem vinculats, estan per damunt nosaltres, vull dir que
res, aprovem la moció així com està i demà veurem com és la moció del govern. Senyora Sina. Bé, des de Guanyar Soy estem totalment d'acord amb aquesta proposta com a ajuntament de donar asil a persones que estan vivint una guerra molt cruel i que necessiten sortir d'allà. Crec que tots ho faríem, no crec que sigui plat de bon gust per ells sortir del seu país i tots si ens trobàssim en la mateixa situació sortirien del país i més si teníssim infants els intentaríem protegir, per la qual Solla com a ciutat solidària que sempre ha estat s'ha de mostrar com a tal i s'ha de dur això endavant, estem totalment d'acord. Senyor Estert. Per el que és proposta per les illes estem totalment d'acord i creiem que Solla ja té una experiència, un antecedent previ en la gent que va venir i crec que va ser positiu i crec que per lo que és Solla és un poble que crec que és més d'acollida que no per fer-se'n fora. És un poble pròxim i estem totalment d'acord. Senyor Cervera, jo ja he donat la meva opinió. Sumant sense cap dubte, a més aquí a Solla van ser pioners, en Mari Vázquez, a Escandavant i Joan Grau. Per tant, crec que si ja ho van ser en un moment ho podem confirmar-se. Em sap greu que no sé pas, que no ho he dit jo. Jo consta que no és un tema de partit, és un tema simplement d'anar a lo de rei, no anar a lo de més vell. Però tot el que sigui, i crec que és fundamental ajudar, que nosaltres som afortunats i vivim a una comunitat autònoma que afortunadament està bé i que no s'està segura, i en un municipi com Solla, no crec que està en un 7,5% de paro, vull dir que afortunadament està bé i la gent té feina i té un futur, jo crec que és esplèndid, crec que està bé que a més participem en la gent que avui en dia té un problema i que sofreix la ignomínia de que crec que és una barbaritat. Per tant, que no és el nostre suport, sincerament. Bé, és una declaració, s'ha de votar. I de votar. Vots a favor d'aquesta declaració institucional. Són 17 vots a favor. Plets i preguntes? No, hi ha una moció d'urgència, perdó. Bé, ha passat per registre una moció d'urgència presentada pel grup municipal Alpí. El que proposa és instar el govern balear i el Consell Insular de Mallorca que acordin i procedeixin al rescat de la concessió del túnel de Solla en aquesta legislatura, establint una col·laboració tenint en compte que el Consell Insular de Mallorca és l'administració titular de la infraestructura i que el govern assumeix anualment el cost de la subvenció als residents pel preu del túnel. Bé, abans de tractar la moció s'ha de votar l'urgència i la inclusió dins l'ordre del dia. Sense que serveixi de precedent, trobant que aquesta moció no és una moció que hauria de ser tractada com a d'urgència. Hi va haver les mocions d'urgència són per coses, com diu el seu nom, urgents. És una moció que ja se va aprovar durant la legislatura anterior 2 vegades i podria anar perfectament en el següent ple. Hi va haver comissió l'altre dia, hi va haver junta de portaveus, no se va dur, la presentes i molt bé, se durà d'urgència, però que no serveixi de precedent, que no hi haurà mocions que no siguin urgents, que s'aprovin per urgència, que no s'aprovin per urgència. Val? Si la vol defensar. Perdó, votar en urgència. Defensa l'urgència, si vols. Sí, m'agradaria defensar-la per simple motiu de que, així com vostè ha dit, s'ha presentat a altres plens, s'ha aprovat, però creiem que a dia d'avui
la gent que hi ha aquí asseguda, la gent que hi ha en el Consell, la gent que hi ha en el govern, no és la mateixa gent, i d'això tothom està ben assabentat. Creiem que ha començat un nou curs polític i que no té per què esperar més. Quin era el motiu de l'urgència? Pues que s'ha ficat com a proposta de no de llei i com a moció a lo que és a Solla, perquè creiem que com més pressa comenci a fer feina amb això, antes es beneficia la gent del poble de Solla i dels voltants. Ve aquí perquè és aquesta urgència, és a dir, si la podíem haver preparada uns dies abans, però llevant la gent per posar-nos d'acord a nivell de lo que és el Consell i de lo que és el govern, no són 2 dies. I mirar que se faci a la vegada, a la mateixa setmana, a lo que és en el municipi, el Consell i el Parlament, creiem que és una de les maneres de poder pitjar i que se pugui fer feina a totes les institucions. D'aquí creiem que és l'urgència perquè aquesta setmana se presenta tant al Consell com al govern. I aquí l'urgència que creiem, i s'ha fet d'aquesta manera perquè ens ho van passar quan ho van tenir que havíem pogut entregar el que era el ple i el Consell. El que dèiem, el primer és pràcticament el curs polític d'aquesta legislatura se comença pràcticament aquesta setmana, aquest mes de setembre, i és aquí on creiem que és urgència per poder començar a fer feina. Va, passar a la votació. Vots parlar. Vots a favor de l'urgència. Bé, jo puc puntualitzar una cosa i a més el company de consistori ho diran, que sí s'ha fet altres vegades, anant a junta de portaveus i plantejant que vols fer una moció i que no l'acaba de tenir perfilada perquè la vol presentar i respecte a aquell tema ja se pot incloure dins l'ordre del dia i suposo que per part del partit polític no tenen cap inconvenient. Més que res per les formes, les formes crec que les hem de respectar i hem de tenir en compte on estan i per on presentam. Per tant, si vostè ja tenia previst el dijous quan va ser la junta de portaveus o poca cosa, clar, el que estranya és un poc això, no va dir res i després presentar aquesta forma urgent. Per tant, vam passar divendres matí, conforme ho vaig tenir, vaig poder donar la intervenció i vaig mirar de posar-ho. Tingui present per una altra vegada. Senyor Sumaro. Senyor Sereno, cada vegada me fa escoltar. Jo tindria que donar la raó, és a dir, jo vull donar la raó al senyor Bestat i crec que no fan bé reprimint-lo i renyant-lo com si no s'apliqués la norma. És urgent perquè se presenta fora de plaç, no perquè siguin tan urgent per ser municipi. Se diu una esmena d'urgència perquè no l'ha presentat en 48 hores, res més, i té tota l'autoritat i tota la llibertat per presentar inclús una esmena, pot ser. Una altra cosa és que després aquí s'accepti o no que ell la pugui defensar, però òbviament, clar que ho va presentar, clar, i no ha de servir present, clar, és que no, és que ell o qualsevol de nosaltres podem presentar una esmena en el darrer moment i si hi ha d'urgència, pot ser perquè no sabem que les darreres 48 hores no s'ha presentat en el plaç que correspon, però això no vol dir que no se pugui presentar, no li pot dir que no se'n fica de precedent perquè la pròxima vegada no les fotrà, ell ho pot presentar. Una altra cosa és que després aquí no se li vulgui escoltar, que és una altra cosa, però jo crec que fa bé presentant una cosa i jo s'ho ha comentat perfectament. No m'apareix bé la forma de dir està bé, perquè no és urgent i tot, pot presentar. Clar que és urgent, la gent que li ho té, clar que és urgent, i la gent que vol que se recuperi, clar que és urgent. Per tant, jo almenys tinc entès així, que la forma és exactament aquesta, per tant, jo li dono la bona per haver presentat i perquè la defensi, perquè crec que és el que correspon i crec que és el joc precisament d'aquí, que tothom pugui demanar el que trobi i que se faci el que tregui la majoria. O se sumen les minories, però és igual, que se faci. Però ell té totes les representants, no? Aposta li hem demanat que la defensi i aposta li votarem a favor. No, el que li he dit abans simplement és que no són les normes que regeixen
a un cicle. I com que nosaltres sabem com estaven acostumats vostès durant aquests 4 anys darrers, que se'ls votaven cada vegada. No. No, jo li dic com els vaig viure jo, i simplement va ser així, i no els vaig viure com vostè els va viure. Jo no dic per discutir, ho dic perquè jo crec que fa un gran esforç per participar, per fer coses per municipi, crec que ho fa bé, i ja per ciutadans que no s'ho prenguem com si no fos això. Però vull dir que amb tota evidència, sí, nosaltres lluitem d'urgència i hem acceptat qualsevol proposta de tothom, i en aquest cas si hi ha hagut per s'interessa tot que s'emergia. En moment mai hem negat l'urgència o separar, ningú. Jo només es va de pensar en el punt de vista, no pensava en jo, no ho havia de Mal votat l'urgència. Vots a favor de l'urgència. Són de 7 vots. Ja. La moció la vol defensar? Sí, a les Illes Balears tenim un dels peatges més cars d'Espanya i per no dir de lo que és Europa. El túnel de Sóller és una infraestructura inaugurada a l'any 1997 amb una longitud poc més de 3.000 metres i té un cost aproximat de 1,65 euros per quilòmetre. Per tota la vall de Sóller, patir que aquesta concessió i el retard del govern en el pagament de les subvencions als residents s'ha convertit en un greuge comparatiu, en un desavantatge en matèria de comunicacions i transports amb un símbol de sobrecost inassumible en aquests moments històrics. Mantenir els ciutadans i a totes les persones que interactuen amb la vall de Sóller en aquesta penalització és inacceptable. La resta de ciutadans de Balears no es poden imaginar el que és haver de pagar cada pic que te'n vas de Cateva o entres de Cateva. Encara que pròpiament el titular del túnel és el Consell de Mallorca, entenem que el govern balear ha de col·laborar amb aquesta situació i en el rescat de la concessió del túnel. No es pot perdre de vista que el govern balear assumeix anualment un cost d'una subvenció damunt de lo que és el resident de la vall i per tant que ja té una implicació econòmica sobre el cost de la infraestructura territorial, o sigui que ja té un cost, el Consell i el govern ja estan destinant un del pes, que ja costa un del pes, que seria que tot això s'estalviaria. Vist al mateix temps que aquesta moció es presenten mocions en sentit similar al Parlament i al Consell Insular de Mallorca. Per aquests motius, el grup de la proposta per les Illes del Pi presenta la següent moció. Instam al Govern i al Consell Insular de Mallorca que acordin i procedeixin a rescatar la concessió del túnel de Sóller en aquesta legislatura, establint una col·laboració tenint en compte que el Consell Insular de Mallorca i l'administració titular de la infraestructura i que el govern assumeix anualment el cost de la subvenció al resident del túnel. Jaume, vols dir qualque cosa? De Lluís? Bé, comencem nosaltres. Bé, respecte a la moció i dir-li això, com ja havia dit en Jaume Esbalda anteriorment, és una moció que s'havia presentat la passada legislatura per part de totes les corporacions en què hi havia hagut acord en un tema que és molt sensible i hem de fer front comú. I amb això trobarà tot el suport per part de tots els grups polítics que estan aquí representats en la corporació. Dir-li també que al llarg d'aquesta setmana, primer, el que m'haurà comentat és que no sé si ahir o avui ja s'han posat al dia els pagaments de les subvencions. I en 3 mesos s'han actualitzat aquest retras que hi havia aquestes dades, quan en períodes anteriors havia estat molt de temps abans, per tant ja s'està abonant la subvenció a tots els residents, i
Soia, per tot el que havia hagut abans, per el sobrecost que havíem aguantat tots els ciutadans, perquè al final som tots els que hi passam i utilitzem aquesta via, i formular alternatives per poder fer viable a Carrascar. Ells sí que ho tenen present, que diuen que és un acord, com el tema d'acord de governabilitat per dur endavant aquests projectes. Crec que ho condicionen també a rebre totes les transferències de carreteres per manteniment i projectes de millora de carreteres i infraestructures a nivell de Madrid, convenis que s'estan firmats en la comunitat autònoma que després transfereix en el Consell perquè és l'òrgan competent en el Consell, però sí que se van plantejar fórmules que s'havia parlat també a la passada legislatura, com intentar que entre Consell i Govern fossin intermediaris en la concessionari i no hagués de respondre l'usuari, és a dir, que entre ells totes aquelles persones que tenen la subvenció, entre ells arreglassin aquella subvenció directa i no s'hagués d'avançar d'un més, que va ser una fórmula que també van posar damunt la taula per estudiar. Per tant, tot aquest camí s'ha posat damunt la taula, està molt d'acord amb el que vostè ha comentat i ha expressat, i crec que és un tema sensible no de totes les corporacions i no de tots els habitants de Soia, tots els residents i de tota la gent que dia a dia ha d'utilitzar aquesta via i ha de pagar aquest sobrecost. Per tant, també és el nostre suport. Senyora Sina. Sí, per part de Guanyem Soia ens afegim a les paraules del senyor Josep Lluís Colom. És un tema molt sensible per la gent de Soia, significa un sobrecost. Hem d'utilitzar el túnel, pràcticament molta de gent ho utilitza diàriament per anar a fer feina, per anar a metges, per anar a fer gestions, i consideram que ni el poble de Soia ni els mallorquins haurien de tenir aquest sobrecost, i a més crec que no porta res bo al poble, referent a que a nosaltres ens costa sortir, però els que estan a l'altra banda del túnel s'ho repensen abans de venir aquí a Soia a fer despeses en els nostres bars, restaurants i altres serveis que els hi podem oferir, perquè tenim un poble meravellós que ha de tenir aquesta porta oberta. Senyor Ximara. Estava escoltant per tornar a repetir el mateix que tots, però ho donam per clar, evidentment tothom igual i apoyem la moció presentada per el senyor Bestat. És bo que durant pràcticament 3 mesos s'ha cobrat mensualitats més una anterior, doncs 4, com que encara, i més que tenim membres que formen part del govern de la comunitat autònoma que se posi fil a segura i que sigui possible dins cada mes si s'arriba a posar al dia, que m'ha pareix que no falta massa, de fet. Però és que quan vam arribar a eleccions pràcticament estava fins a començament d'any estava fins a gener, perquè quan se van pagar pràcticament 2 anys que duen de retras, per tant ja està, ja de tornar a agafar estil, de manera que avui que tenim persones importants allà que no ho deixin de banda i que cada mes ho anem cobrant i ens posem al dia, que seria una bona notícia. Passam a votació. Vots a favor d'aquesta moció són 17 vots a favor. Ara ja els darrers punts són prets i preguntes. Prets i preguntes, primer de la corporació. Senyor Ximara. Senyor Cervera, tinc un parell de temes a comentar. Primer començaria per un prec. Com que aquí saben, he estat un parell de dies fora d'aquí i m'ha dut una sorpresa que ho dic perquè m'ha cridat molt l'atenció, per això el pas com a prec. Que s'ha arribat a Soia, passar per davant d'aquí a la caixa, los caídos i 2 senyals de prohibit que són francament impressionants. No sé si és perquè són noves o perquè són grosses o per lo que sigui, però crec que valdria la pena que s'ho repensassin un poquet, perquè qualsevol persona que arriba en el tren i per agafar el tramvia i mira cap a l'avinguda, cap a baix, cap a plaça, que hi ha els 2 farols vermells que diuen no passi, estèticament no queda del més curiós. Potser hauria maneres un poc més discretes o més, ja sé que en el fons l'objectiu és que el cotxe ho vegi, per tant podria haver fet una de 3 metres de diàmetre i segur que va. Però entre i entra és una pena, i jo convido que tothom ho miri, és una pena
parar-s'hi a l'altura de la caixa i mirar cap a plaça i veure aquells dos cristalls vermells de prohibido el paso. Primer, és el subliminal de que no entri ningú, però clar, supos que no és aquest. Però és el que la gent que fa una fotografia s'endú a seva crida l'atenció, o li dic perquè ho miri i hi haurà una cada banda i només que li prec que ho miri i que pensi si hi hauria alguna que fos menys impactant a l'hora de les imatges dels municipis. I això com a prec. I després com a pregunta també em va arribar, avui he baixat l'esport i he dit que han llevat un arbre i que hi ha hagut la rotonda de Joan Miró, que li falta un tros important d'aquella placeta i he demanat per ahí i resulta que ningú sabia res. I jo m'agradaria, perquè no veig, no m'ha dit cap regidor que hagi passat per cap comissió informativa, ni s'ha explicat a ningú, ni per Facebook, que l'objectiu no és contar les coses, sinó precisament donar participació a la gent. M'agradaria saber per què s'ha fet això. Si hi ha informes de la Comissió de Mobilitat, de la taula de mobilitat que ho aconsell, l'informe de policia que digui que és la millor solució. M'agradaria saber si hi havia qualque alternativa a fer això, quin objectiu té haver romput aquella placeta que formava part d'un petit oxigen d'aquell racó mariner. I després m'agradaria saber si això s'ha consensuat, perquè fa poc va haver una reunió a l'Escolàpia on se va fer una assemblea, que potser ha estat un bon foro per contar-ho a la gent o per demanar opinió, però que jo sàpiga, ni per la PIMA d'Esport ni l'agrupació de veïnat d'Esport sabien absolutament res de què s'hagués de retallar i passar autocars per allà. M'agradaria saber, encara que potser en el fons, pot ser que ho pugui comprendre, m'agradaria saber en què s'han basat i per què aquesta urgència de cop, després de quasi 100 dies d'estar a l'Ajuntament, de fer això i sobretot, què és el que més se va recriminar a jo com a alcalde, és que fer-ho en nocturnitat i al·legosia, sense que ningú sàpiga res, s'arriba allà a la brigada, clas, llevat, ja i aquí fa dia de glòria. Per tant, m'estranya, en el talant i talent que tenen, que hagin fet això amb una falta d'informació a la gent, de col·laboració amb la gent i de cercar alternatives que podria opinar la gent davant d'això. Més que res perquè vostè m'ho va respondre i vostè va ser el líder d'una campanya molt agressiva contra nosaltres en la campanya electoral i m'agradaria saber qui és que ho va decidir i per què no s'ha tingut el detall de demanar-ho a la gent, que crec que és important la participació i comentar-ho i saber per què. No sabreu després, perquè després ho ha dit per Facebook que serà una explicació, però a Toro Passat quan ja està mort ja no li poden acordar trossats i m'agradaria que algú me digui que hi ha informes que ho diguin, que era la única alternativa, que hi ha hagut un grup que ho ha decidit, algú que no sigui un regidor passejant per decidir-ho, de ser possible, no? De com explicar. Primer de tot, m'agradaria saber per què l'altre arbre estava tallat, perquè n'hi havia un que ja estava tallat. Gràcies, i esperava la pregunta. No havia cap arbre, era una branca d'un metre i mig que estava absolutament morta. Per tant, arreglo. Bé, de tota manera, jo he arribat a una conclusió. Jo, és bo, tinc una fotografia de que ell era un xiprers d'Esport de Solla, on a dalt havia una foto meva, perquè som els d'Esport Popular, i no sé si és una vengança perquè havia una foto meva allà dalt o què, però no se pot tallar un arbre que té 60 anys d'aquella altura. Allò no se va tallar cap arbre. Se va tallar un arbre d'un metre i mig, que era una branca i que estava morta. Vull dir que no, que per cert, si volen llevar arbres morts, n'hi ha un darrere que nostre, que el podrien llevar, perquè si li cau damunt qualcú, doncs tindrem un deixat, perquè qualcú li va fer forats i li va tirar, diu, rondum dins els forats, perquè ho sàpic que se pot matar un arbre d'aquests, doncs mira, ja ha passat també no ho tens, però si tenen tant de ganes de tallar, tallin aquests. No. Primer, l'arbre que hi havia del costat era tan gruixat com el que hem llevat. Es tros. Si voleu les explicacions, jo les puc donar totes. Però, per favor, escoltau. La veritat, però. La veritat, tota. Se tanca l'escola d'esport, tot el que són l'accés de l'oficina de turisme
que s'emplearà, com vostè molt bé sap, perquè és el seu projecte. Des de l'oficina de turisme se farà sala de quart, la tassa d'accés que hi havia de dins del pàrquing per emplear com a accés al casal de la mar, per poder tenir els al·lots allà i que tinguin... Sí, jo li explic, vostè me demana i jo li explic. Els autocars dels al·lots del Puig de l'institut que recollien els al·lots s'aturaven, diguem-ho així, davant l'església o davant d'aquesta oficina i entraven per allà i entraven per dins del pàrquing d'aquí de vora, de l'oficina aquesta. En el moment que tancam no tenim accés per arribar allà on se recollien els al·lots. La solució, com vostès molt bé saben, quan van fer aquelles famoses cates que van fer obra allà, com que els autocars no podien passar, havien d'anar a cercar els al·lots a la rotonda de la Gamba. Hi va haver un moviment de pares bastant gros que se'ls van queixar, i vostès ho saben. Bé, anem a fer demagògia si volen, però és així. La veritat, jo li estic explicant. Els pares se van queixar i el que nosaltres feim ara és cercar una solució en la policia, amb autocars, que hi havia molts de testimonis que ho veien com ho fèiem, i la solució que se va prendre perquè els al·lots se poguessin recollir allà mateix on se recollien, perquè tenen per tapar-se davant l'església, per exemple, si hi havia mal temps, és llevar aquell arbre i poder arribar allà mateix. No passes tramvia, moure l'Ajuntament per qui passi. No, a veure, llavors hi ha una altra opció, que això també el poble ho ha de dir. No. Una petició que hi ha per la gent d'esport és que l'autocar de línia arribi dins d'esport. No, hi ha molta de gent que ho demana. Evidentment, moltíssima de gent que ho demana i una solució seria poder girar per allà també. Ja no hi havia ni un camió, i ara voleu que s'apon també. Disculpau, és eston de paraula de darrere, llavors passaran al públic i podeu xerrar tot el que vulgueu. Sèrio, jo estic intentant explicar per què ho han fet. La primera línia d'esport és impossible passar-hi, és impossible. L'única solució per recollir els al·lots allà mateix era llevar aquest arbre i arribar allà. Però llavors la comissió li vaig fer un suggeriment que no vaig dir en Jaume, no record qui era, no record, que a veure que, per exemple, hi havia aquest problema, que sabíem tots que hi hauria aquest problema, van fer un suggeriment de que, per exemple, ara, l'escola d'estiu d'esport ha fet excursions i han plantejat uns autocars aturats a la rotonda de la Gamba. I jo t'ho dic com a persona implicada, perquè he tingut la nina allà, s'han aturat allà i són menys de 4 minuts de la rotonda de la Gamba en el camp de futbol. Els nens que baixen de l'institut i els nens que baixen del Puig tenen 9 o més anys. Crec que qualsevol mare el pot deixar perfectament per damunt la vora via, caminant 4 minuts fins a arribar al camp de futbol. Era una idea que jo vaig fer un suggeriment a un d'editor. Si en aquesta comissió se m'hagués dit no, és que hi ha aquesta alternativa, ho haguéssim pogut saber, i haguéssim pogut unir nosaltres, que vosaltres no ho heu fet, anar als veïnats i comentar-li. Però és que el que em va sorprendre dimarts acabar la comissió, divendres arribar, perquè jo visc allà, i veure que hi havia això. Em va sorprendre quan fa 3 dies que havien parlat d'aquest tema, o no ho sabíeu fa 3 dies d'això. La veritat és que va ser un problema que ens va plantejar la policia i ens va dir que no hi havia accessos de l'autocar cap a la recollida dels al·lots. La meva pregunta és, no crec que hi hagi tanta urgència a esperar una mica a que se facin la recollida a la rotonda de la Gamba, allà en la rotonda de la Gamba, i mirar-ho entre tots, a veure quina solució és la més bona i no fer la correguda, una cosa d'aquestes que després genera un problema com els que hi ha donat. No hi veig que urgència
de llevar-se mitja plaça, no sé com diria, un tros, en sabre, mitja, què passa? que per el que vols, a la gent d'esport, que saps com seim, que m'ho afecten aquestes coses. No li puc entendre aquesta urgència en 3 dies, que m'imagino que n'hi ha expedients, n'hi ha informes, n'hi ha res. Si me dius que en 3 dies no ho sabíeu, me vull imaginar que no cap expedient obert, no? Que si dimarts van enxerrar tot, se va arribar a unes idees, no sé, és que no ho entenc, no ho entenc. Bé, va ser una decisió que se va prendre, agradarà més un dia, agradarà menys un altre, però van prioritzar els valors per davant de tot. Però si nosaltres som el poble... No és qüestió d'agradar un o l'altre. És el poble. Que una cosa d'aquesta i sapiguent el que hi ha i amb el consens que sempre vosaltres heu dit i amb la transparència que sempre heu donat, el fet que no m'ho digueu, a més nosaltres fem 1, 2, 3 i 4 carregats d'esport. Ostres, que me diguessin que no podem arribar al poble, vale, al poble de l'esport, no? Els veïnats, que diria, vale, 1, 2, 3, 4. Venir un moment i tenim una cosa, o en la mateixa comissió, que trobau, que hem pensat, si sempre vosaltres dieu que teniu aquest talent de dialogar, trob que és el més lògic podem dir, és que ens urgeix perquè ens comencen dijous les coses. Ja, mentre hem fet tot l'estiu per tancar un tros de pàrquing, no podem estar un mes esperant on ubicant l'autocar. No ho sé, ho trobo un poc, no? Hi ha de més petits. És una cosa però què és més important? Tu mateix me dius que és més important que els nens per l'autocar. A l'estiu, jo que encara no plou, el fet que es puguin estar coberts. Haguéssim pogut esperar, la meva opinió, haguéssim pogut esperar un mes a veure fer les coses ben fetes i mirar quina és la postura més correcta. Gràcies. Va, d'acord. Jo voldria afegir, jo la veritat que no ho entenc, i no ho entenc perquè aquests religiós que són molt aficionats en el Facebook, jo no ho domino massa, però que sempre compten tot. A tot el passat i quan està decidit, el qual no serveix per res, la transparència és comentar-ho, no dir-ho quan ja està fet, no té massa sentit, i crec que han pecat de soberbia amb això, crec que és una pena, miri, jo tinc una solució per això, però el que fa és pena de que això s'hagi preparat per una cosa que crec, i ho vull defensar, que crec que és una gran equivocació. Obrim com han obert aquell carrer, aquella placeta, que li dona peu a que tots els autocars, incloïts els de línia, passin per allà. Vostès saben com se pot transformar aquella segona línia, que té absolutament dret a viure bé, com a la primera o com a la tercera, a que passin els autocars de línia i els autocars dels turistes i els dels ciclistes i els camions de reparto passin per darrere i fugin fins a Toni Montis per damunt del pont per girar. No, si aquest és l'objectiu, que entenc que potser l'objectiu final és derivar tot el tràfic per allà, que és una altra cosa. Perquè si no, tenia una solució molt fàcil, però tan fàcil com que vostès saben, perquè supos que ho saben, que hi ha un solar que es menja Colom, que hi ha un solar que és propietat municipal, que dona directament des de la rotonda de la Gamba a dins el camp de futbol. Empobrir-se darrere d'allà, els xalots posaven dins el camp de futbol directament a la rotonda d'allà. Si deixàs l'autocar on estava antes de línia, des dels infants, xardes d'escola, davant d'aquell carrer que era 11 de maig, sí? Davant 11 de maig, els nens no tenien que cruzar absolutament ni una passa i no tenien que crear ni un arbre ni tenien que rompre aquella plaçoleta que a més impedia precisament en què se pugui entrar vehicles pesats, perquè si allà han de passar tots els vehicles que han de repartir, si és l'objectiu, crec que li fan un flac favor a aquella zona. Però si és el fons de la solució. Si no, és una cosa que té que fer pronto. Crec que havia moltes més solucions si haguessin almenys donat opinió al CUP, a part del regidor que s'ha passejat per allà i han decidit dir, no recordo. Però crec que és prou evident que és com està tot, que s'ha actuat d'una manera molt poc transparent. I una vegada teat rodonda i teat fora, ja està bé. Sí, doncs no, que ja està fet.
informes jo l'he... Sí. La meva pregunta no és que m'adongui, a part que m'adongui l'explicació, que jo agraeixo, que ara mateix no me satisfà massa, volia saber si hi havia reunits a taula de mobilitat, si hi ha informes de policia per escrits i firmats, i qui és el que va decidir firmar-ho. Si hi ha qualque expedient que digui pues jo ho he decidit, ja està, per què? Per això. No passa res, senyora Esteve m'ho reclamava sempre, qualsevol cosa tenia que haver tot un expedient. Exactament el mateix, com és que no existeix? Però bueno, però demà si existeix no s'informa ningú. I així m'hi veiem tots. La decisió la vaig prendre jo. La vaig prendre jo perquè vaig pagar a la policia i van estar trobant. Però de la mateixa manera que vostè va firmar molt de decret de Balia en les seves informes. No, l'expedient ha firmat decret de Balia. Hi haurà un decret de Balia que ho farà, però se va fer per urgència. No comptes, només comptant per votar, no? Claro, pues se diga. Val. Això comptant. Per pagar impostos. Transparència. Qui està sol·licitat el canvi de parada? Quina és gent ho va demanar, qui ho va sol·licitar? Perquè jo ho he anat demanant i ningú, tothom diu que no. Tu. No, es volia fer un incís, diguem que la urgència estava clarament demostrada perquè dijous comença l'escola. Poden fer un pas d'autocrítica, si ho poden fer en la qüestió informativa, no? Si hagués estat bo, tenim poc més de temps per pensar tot això i acabar de veure totes aquestes qüestions de circulació en tota la gent implicats en això, ho reconec, i crec que les pròximes decisions que prenguem s'ha de tenir en compte. De tota manera crec que la justificació, és a dir, ara s'obre no ens deixa veure l'escola, no? Això és cosa, vull dir, ara crec que hem fet una gran passa en l'esport aconseguint ampliar tot el que hem ampliat, no? I jo crec que s'ha de valorar molt la feina que va fer, per exemple, la regidora d'Educació en tot l'estil de gestions per poder fer precisament reprendre tot el projecte que hi havia d'escola que hi havia qüestions que encara no s'havien resolt i s'havien de resoldre. Crec que han fet totes les feines possibles, totes les passes possibles per arribar a aquest objectiu, s'han fet bé, s'ha tingut l'experiència quan tocava, s'ha pogut tancar l'aparcament, s'ha pogut habilitar l'aula de quart i crec que han fet una passa decisiva per consolidar l'ampliació de l'escola. No queden més, crec que estan fent molta feina també per tancar la qüestió de la sessió de la casa del mar i crec que serà una realitat i per tant realment sí que haurem aconseguit un gran objectiu de tots els partits, que era aquest d'ampliar l'escola d'esport, perquè esport no ho hem d'oblidar, és un lloc on hi havia més de 3.000 persones, se mereix una escola completa, primària, i se mereix uns serveis de primera categoria, perquè l'esport ho mereix. Per tant, això és l'essencial d'aquesta qüestió. Després la qüestió de Sabre jo reconec que s'hauria d'haver fet un poc més de feina de treballar i que els veïnats també poguessin donar la seva opinió i que poguéssim acabar de trobar la solució, però en el final la decisió que s'ha pres és per una urgència que havia de començar el curs i efectivament per no traslladats al lot a separar de la rodona de la gamba. Això no té res que veure amb el que ha plantejat el senyor Cimarro de separar d'estiu, no té res que veure una cosa amb l'altra. Jo quedi clar, separar d'estiu no s'ha... Allà crec que tots duem dins l'acord de programa una modificació d'aquesta parada per moltes qüestions, primer de tot perquè no té ni una ombra per poder-se resguardar i segon de tot perquè dins les xerrades que nosaltres hem anat fent en esport, per exemple la gent gran, sempre se'm hauran queixat que està massa en fort i puc parlar d'exemples de la gent gran de tot soll. Simplement el que vull dir és que és cert, amb això cultura amarrat, crec que hem de prendre nota i que per les pròximes vegades hem de ser més clars a l'hora d'explicar les coses però que la justificació és aquesta. Jo penso que al final la qüestió de la circulació en esport i de mobilitat en esport és un tema molt important i que efectivament la mesa de mobilitat i la revisió del pla de mobilitat que hem de començar a posar en marxa ho ha de tenir en compte. Sí, el pecat. Que fem molta feina. La feina que nosaltres hem fet antes, també, ha de quedar clar. Però una cosa dic, si ja que fem els 3 mesos, els 3 mesos ja sabíeu que van a tancar, o no? S'ha de pensar que jo avui he xerrat amb qualcú de la gent gran d'esport i ells m'han dit que no havien sol·licitat el canvi de parada d'estiu. Ho dic perquè vosaltres deies això i ja m'han dit una altra cosa, ho t'ho han dit. I després una altra cosa, altra gent que també
així com altres deien que donava una qualitat en els nins, per una altra banda hi ha gent que es queixa en l'esport, perquè si passava la parada d'estit per allà darrere, en el nin li tornava a passar... Tu, com no ho has dit? No dic que també passien altres... Per una altra banda, aquests rumors ja han arribat en l'esport i hi ha gent que tenen fills en aquesta escola i diuen que s'omplirà de pol·lució, perquè ja són una altra. Per això, jo extrem-me el que a mi me diuen. Clar, nosaltres veiem el problema dia a dia, perquè tots nosaltres vivim en aquella zona. Per això hi ha zones... Si però no vivim, ja tu vius a la demanda. No hi ha res a comentar, que si voleu, és a dir, la parada del bus encara no s'ha decidit en el fort, precisament això és un dels temes que s'ha de discutir. El que sí vull tenir, de les poques coses que he anat aprenent darrerament és que les parades del bus són com els contenidors de temps, és a dir, tothom no se vol a prop, però no l'any que seva. Quin és el concepte que hem de treballar? La gent té dret a moure's, tingui o no tingui cotxe, i una persona major que ha d'anar a agafar el bus no se'n pot anar als quilòmetres on pot. Eso yo como Juan, el carrer del centro. Eso yo como Juan. Per tant, això és el concepte, això és el que volem treballar. I allà passen cotxes, un encarregat de circulació, no crec que estiguem parlant de més o menys pol·lució. Sí que podem reconèixer que un bus ocupa més espai i pot generar un cert problema de circulació, però una cosa és que passi un bus puntualment i l'altra que en passin cada hora. Tot això és el que hem d'acabar de valorar a l'hora de decidir aquesta ubicació de separada. I ben pensant tota l'estructura d'esport com ha de quedar amb la circulació. Podeu deixar comentar altres? Deixeu-vos comentar altres. No farem així com toca. No podeu voluntarar, no dieu voluntarar així com toca. Sí, no sé si tornar a insistir. Jo m'apareix que és una equivocació dur tot el tràfic pesat per segona línia. Si és que l'objectiu estem sobirà, bueno, per ara, per aquell cantó, giraven camions. Per tant, no entenc per què no podria... camions de reparto. Perquè un autocar més petit no podria passar per allà per dues infants, igual que és clar un adult, doncs un autocar més petit. Amb autocar més petits, doncs no, senyor. I per què no segur un autocar més petit que sigui pugui girar? Vull dir, és que hi ha alternatives, antes de fer la destrossa, hi ha alternatives, si hagués hagut interès. Però ho dic de veres, si crec que la solució que jo li brinc passar per dins el camp de futbol era tan raonable com l'altra, antes de fer, el que no entenc és per què no han demanat opinió i és que més per obrir no han informes, només han autorització verbal, per tant, és que és una cosa que no pot passar. Però bueno, només discutim, perquè jo també ho he discutit moltes vegades, per molt que duguin separar bus un puesto, una persona que té mobilitat reduïda i viu a la platja d'Endervic o que viu a l'altura de les Oliveres, doncs li passa el mateix. Vull dir que seria exactament el mateix. La decisió l'hauran de prendre vostès i faran el que que jo, com que crec que obrim com a obert, a part de rompre aquella glorieta, li carregaran massa tràfic pesat d'aquella zona i això me preocupa. Ja veurem si és un bus o si són tots els que han de passar perquè podran girar. Perquè fins ara no passaven els grossos perquè no podien girar. Vostè sap, que si un autocar, si un xofer sap que pot girar, passa per allà. Passarà i se ficarà per allà. Després ja discutirem, però passarà. Per tant, quan tinguin dos autocars allà darrere l'Iglesi, doncs ja veurem com se menja. Però bé, és una altra cosa. Tinc una altra pregunta. He sentit, he llegit per ahí que Esposaret, que fins ara se fan, que havia intenció de tancar l'Esposaret vell, el que és l'Esposaret és clàssic. Fins ara s'havia creat la legislatura passada una estructura, precisament perquè ja té estructura d'escola de nens petits, per poder fer festes per nens petits que per lo que fos no podien anar perquè no hi cabien o perquè esperaven més car que endúste, i tenia una oportunitat o un lloc més adient i més barat per poder fer festes de cumpleaños per nens a un horari diurn i intentar donar un poc d'ajuda a tothom. I sé que a més tenia molt d'èxit perquè, vamos, estaven tots els fins de setmana agafats. Ara, per lo que veig, això se deixa de fer i no hi haurà lloc per fer-ho a no ser tan dúfer.
espai que ja no comptarem per què, però només li vull fer la reflexió que era un bon lloc per fer-ho, que era un lloc adient per això, hi ha els banys petits, hi ha moltes coses que ja estan preparats per els vàlids i per tot, i crec que era una bona iniciativa la legislatura passada i crec que és una pena que ara l'avortin, si és que és el que diuen, m'agradaria que me digués si és el que l'han de portar i anul·lar aquesta possibilitat i què pensem fer i quina gestió fem. Li puc explicar perfectament. Nosaltres, la nostra idea és que Esforçadet és un lloc ideal per tenir una escola d'adults. I el que fem ara és aturar totes les activitats que se puguin fer per no condicionar les possibilitats de fer de l'escola d'adults a dins d'Esforçadet. Fins que no sapiguem exactament els espais i els horaris que ocuparà l'escola d'adults, no se reanudaran les activitats aquestes. Per altra part, aquestes activitats són deficitàries totalment per l'Ajuntament, perquè si mirem les coses que ens costa anar allà a obrir, a fer net, les instal·lacions, per una festa, si haguéssim de posar el preu, ens aniríem en el preu de l'escoleta d'allà de Júlia Ramis, que haurien de pujar el preu, i crec que preu per preu no ponen competència a una altra institució. Simplement això. Bueno, el cost que té aquestes festes en Esforçadet, en tema de limpiesa, està ben estipulat de moltes, quan ells venen a demanar per fer una festa, que ha de quedar ben net. I jo me'n record que tant els funcionaris hi anaven i l'únic que feia les dones de la limpiesa era mirar i veure que tot estava correcte. O sigui que el cost de limpiesa crec que és zero, perquè cada persona que fa la seva festa estava obligat a fer-ho net. Això una. Dues, l'escola d'adults crec que és bastant compatible amb el que són les festes d'aniversari, perquè les festes d'aniversari són el cap vespre i el cap de setmana, i crec que l'escola d'adults, a no ser que ho canvieu, no són el cap de setmana. Hi ha uns horaris ben estipulats gràcies a un reglament que se va fer nou, amb uns horaris, crec que hi havia moltes mares que se queixaven pels horaris. Ben que dir, no hi veig cap tipus d'oposició en això que vulguis que ara per ara se tanquin les festes i ja veurem què fem perquè hi ha l'escola d'adults. No ho entenc. No, és una decisió nostra que creiem que hem de prioritzar i que no ens ha de condicionar per el que vulguem fer allà. Simplement. Mare, simplement és això. I una vegada que ja s'hagi instal·lat allà, si se pot compatibilitzar, doncs es compatibilitzarà, però és que no ho sabem. No entenc el fet que no sabeu, perquè heu demanat realment a les mares, perquè si veus tots els calendaris que tenia la secretària que hi havia antes, no hi havia ni un sol cap de setmana buit perquè se poguessin fer les festes. Ben que jo crec que si tant de talent que teniu i tanta ganes de dialogar, se pot demanar a les mares si estan d'acord o no en que se tanqui Esforçadet, perquè jo me'n recordo que vaig tancar per un tema de fer un reglament i se me van tirar damunt i jo no xerrava de dialogar. I vosaltres que sí xerrau de dialogar, tancau perquè ho heu de mirar. Crec que millor és demanar i veure, perquè crec que la darrera festa que està demanada me van dir que d'aquí 2 mesos. Què fas en aquest que tenen demanat? Els idees que s'ha tancat, perquè has de pensar si és compatible amb l'escola d'adults. Crec que no és adequat, però bueno, vosaltres decidiu. Va, tothom repetir. D'aquí 2 mesos se farà i ja no se'n farà més, fins que no sapiguem exactament les necessitats que tenim per l'escola d'adults. No, el que la gent ha reservat, i aquí hi ha un exemple com la Susana Sinaga, li van dir que sí. El que no farà, si ha de reservar més. No, de s'esquerra reservada. Però, és tan senzill com que nosaltres volem fer aquesta línia i nosaltres volem tenir tancat ara, i tu ho has dit, tu la vas tenir tancada per un tema i se te van tirar a protestar tothom. Nosaltres ara ho hem tancat i no ha rebut cap crítica, més que aquesta que ara. No, però venen aquí, quan venen aquí a donar l'hora i li diuen que no.
però és que nosaltres ho pensam així, i és la nostra manera de pensar. Si això és la política, si bàsicament quan te'n vas a unes eleccions i votes a una gent, penses una manera de fer o una manera de fer, i nosaltres tenim unes prioritats i vosaltres no tenim les altres, i ja està, no passa res, i tan legítim és el que feia vosaltres com el que feia nosaltres. Nosaltres creiem que quan hi ha negocis per enmig del poble, l'Ajuntament no s'ha de posar a fer la competència deslleial en aquest negoci. Posaré un exemple. Si el senyor Simarro en Manescal o el senyor Darder té una bugaderia, només faltaria que l'Ajuntament se n'anés davant casa seva a posar una bugaderia o un Manescal a meitat de preu, perdent tot bés, per fer competència una o l'altra. No és una competència, és una opció més per ciutadans que no pot pagar 150 euros de càrrec o 80 a majoria. 80 que se te'n tornen... No. Sí, som per anar. Bé, és que no sé com va aquesta escola, però... Una cosa, jo l'únic que demano és que si ja que s'ha fet una regidoria de participació ciutadana, per què no se fa aquesta pregunta o per què no se fa aquesta consulta si justament hi ha una regidoria de participació ciutadana? Per això, per què no se fa aquesta consulta? I sabrem realment si se pot deixar o no se pot deixar de fer, ja que el nostre regidor no hi havia, està molt bé. Ja està. Aquesta regidoria de participació ciutadana ha de servir per consultar la gent però no tot pot passar per participació ciutadana. Primer de tot necessitem redactar un reglament de com ha de participar la gent, quanta gent ha de votar, com s'ha de votar, en quines circumstàncies. El que no podem fer és demanar només a un determinat grup de persones sobre algun tema en particular. Això s'ha de regular, s'ha de ficar reglaments i a partir d'aquí podrà participar la gent. Això per una banda. I segon, al marge d'això hi ha decisions que són polítiques i que no hi ha participació. I aquesta entenc que és una d'elles. Me sorprèn que antes era tot que ho tenia que decidir la gent i ara les coses polítiques. Jo no entenc que és una cosa política. Una cosa política és decidir què s'ha de fer en un edifici com es Posaret Vell. No ho cal entendre massa bé. Jo supos que farà una reunió ciutadana per demanar l'opinió de la gent que troba. I quines alternatives hi ha? Jo sé que l'escola d'adults està la defensora. I si vostè me diu que és un lloc perfecte per a l'escola d'adults, un lloc on els banyos tenen 20 centímetres de diàmetre, jo no sé com s'assegurarà un adult si té una urgència. Vull dir, si això, vostè me diu que és el lloc ideal per a l'escola d'adults, perquè s'abric, si l'han de penjar, està l'any o tindran de terra, si han de fer inversions de banyos, no sé què. Però sobretot el que me preocupa és que la prioritat d'aquest equip de govern sigui una, llevar el que no és rentable, llevar el que no és rentable i no fer competències de més. Jo està bé que me posi jo com a exemple, però bueno, hi ha gent que és professor d'una cosa i l'Ajuntament fa escola d'adults i hi ha professors que donen classes particulars. I la meva també és oficial, que vol que li digui. El que no té sentit és que me digui que no poden donar un servei més barat a la gent, que pugui tenir un servei més econòmic i obligar-lo a donar a un lloc privat, perquè a més, si vostè me digués que hi ha un lloc que està subvencionat per l'Ajuntament per fer festes d'infants, ho comprendria, però Can Dulce és una agrupació cultural, no és un lloc per fer festes d'infants, ni per fer, i una guarderia no és un lloc per fer festes, és una guarderia privada d'educació, no és per fer festes, per tant, no estan dins l'epígrafe de festes de recreatius, o que jo sàpiga, no estan dins l'epígrafe de recreatius. El qual seria un xiquibac, una cosa d'aquestes que jo podria comprendre, però això no existeix. Jo crec que hi ha una alternativa per res, per 30 euros, crec que era una bona alternativa,
i no obligar a tothom que vagi a Can Dulce i pagui 150. Diu jo, ara si vostè troba que s'ha d'obligar a tothom que vagi allà o se'n vagi com és una altra cosa. Això sí que és una decisió política, efectivament. Si la decisió política és que l'Ajuntament amb el que perd que s'ha de tancar, això, vale? No? Pues ja va bé. Bé, jo de vegades trobo que no sé si és perquè avui també és públic i ha volgut a provocar-nos, però que vostè, que en temes de transparència i participació crec que no sap ni el que vol dir, que molt bé que hi ha el mateix i hem fet la seva política. Però en tema de serveis públics vostè sap perfectament, perquè és una llei del Partit Popular de sostenibilitat i de l'equilibri econòmic, teòricament, tots els serveis que presten els ajuntaments, les administracions locals, que no siguin d'obligat servei, podrien ser una neteja viària, per exemple, o el manteniment de carrers, no hi pot haver pèrdues. Que l'Ajuntament de Sóller estiguem habituats tots i diguem acceptant que n'hi ha, podrien ser solengelats, que no és exagerat, però supos que tots, si per consens anem mantenint certes pèrdues, és perquè pensam que ho hem de fer, però no perquè ara mos ho tiri com a algo que no, és que no ho pot fer l'Ajuntament si complim la llei de sentit estricte i vostè ho ha de saber més que ningú. Supos que aquest discurs també li farà d'escola de música i a tant de serveis que hi ha a nivell municipal. No li quedarà. No, ja veurem. No, el que passa és que aplicarà una cosa aquí i una cosa allà. Per vostè la transparència és que li hem de dir a vostè i vostè ha d'estar d'acord. No, la transparència no és així. La transparència és fer les coses que l'equip de govern decidirà i jo li critico les decisions que pugui prendre. Realment estan legitimats per fer-ho. Claro que ho fan bé i els jutjaran després i després passarà el que si han triomfat ni ara i si no, doncs no. Però la transparència suposa fer les coses no per a negociar i nocturnitat, no suposa anar de matí allà i fent-hi la brigada i s'enduir. Això és falta de transparència. Això és falta de transparència. No sé. Perdó. També jo reconec que amb la senyora Esteve no tenim cap punt en comú, a part de ser humans, que ho som, sense cap dubte, no tenim punts en comú de... Jo, el que vostè troba jo no estic d'acord, el que jo trobo per vostè és un pecat mortal. Per tant, no li vull intentar convèncer, i a més assumeix que no tenim massa punts en comú, no ho hauria de dir, però que em digui que nosaltres no som transparents, que vostès s'han de posar d'acord entre molt de partits, entre molta gent, és una altra història. Que nosaltres teníem que posar d'acord entre tots nosaltres i tots els nostres grups per una cosa, també li puc assegurar. El que passa que si vostè no ho sabia, no té res per dir. Almenys no discutir més, jo crec que simplement ho ha dit vostè prou perfectament. D'aquí 4 anys m'ho jutjaran, veurem com ho heu fet, i com si van jutjar-lo de vostè, i també, per això ho heu dit. Sí, sobretot 3 regidors menys. Així de clar. Així de clar. Jo volia demanar si la pàgina web està actualitzada. La pàgina web. No saben. La pàgina web s'han actualitzat una sèrie de dades que l'equip de govern actual i ara estàvem amb els consorcis TIC per fer tota la pàgina nova. Nosaltres estem adherits en el consorci, tenim una sèrie de serveis com és Salou informàtics i la nova pàgina web ha entrat dins el seu projecte des de 2016. Nosaltres ara estem fent el llistat de continguts que se'ls ha de donar a final d'any i a partir de gener de 2016 ells començaran a fer la pàgina i la faran completament nova. La pàgina que ara desapareixerà, serà una pàgina més senzilla amb una sèrie de temes a nivell de navegació, de facilitat d'accés i de penjar tota la informació actualitzada.
La pàgina web posa que el regidor o regidora de turisme està pendent d'assignació, el regidor o regidora de promoció econòmica també. És així? Que no s'ha assignat? Si no acaba la pàgina web fins que no hi hagi un nou acord de ple o un nou tràmit administratiu, el regidor de promoció econòmica i turisme encara som jo. Que m'ho demana el president. Però seràs tu. Ets tu, actualment ets tu. Com que diu encara, no sé. Més preguntes? Ja referent tots aquests temes que jo he anat sempre de transparència i de més, jo crec que en el mes de va començar el nou equip de govern i de més han estat sortint una sèrie de notícies en els setmanaris del poble que crec que tenen certa importància per al poble i bé, m'agradaria que s'aclarís un punt en concret. M'estic referint sobre el tema dels mòbils que van sortir, que si són d'iPhones i de més. Va sortir dia 21 del 8 a premsa, o sigui fa res, setmana va sortir a premsa que hi havia hagut una reunió entre el senyor Batlle i el senyor Simarra. M'agradaria que s'afrontàs un poc que va sortir d'aquesta reunió que se va decidir. La reunió va ser amb el senyor Simarra, el senyor Colom i jo mateix. La reunió se va arribar a un acord perquè s'havia notificat al senyor Simarro que ell era responsable de tots els mòbils aquests, dels 11. El senyor Simarro va dir que ell els havia donat, ens va donar la relació dels mòbils que havia rebut, de qui ho havia rebut. Nosaltres ara notificarem a les persones que ell ens va dir que a una de dues o tornen el mòbil o paguen la quantitat que els pertoca. I vam arribar així, en aquest acord, estava en aquest punt. Se va quedar d'acord en que tornen el mòbil o paguen aquesta quantia. A partir d'ara se farà qualque norma de creure que sigui falta de cara a que si s'agafen mòbils, que a més hi ha partida per això, els regidors que surten tornin els mòbils perquè per el que tinc entès aquests mòbils mai s'han tornat, és a dir, cada pic que hi havia una legislatura teníem mòbils i aquests mòbils no se tornaven. T'explic. Totes les legislatures, al principi de la legislatura se té un mòbil, passen els 4 anys i el mòbil ja està. Quan acaba la legislatura desfassat i se'ls han anat quedant. El darrer equip de govern, quan va entrar el 2011, va tenir un iPhone 4, el 2013 el van canviar per iPhone 5 i els iPhones que demanàvem són els que van agafar el 2015. Això és l'únic. Els altres dos no, perquè ja surten i són obsolets. A més, els iPhones que estan xerrant, els dos primers, estaven agafats de les partides de les companyies que te donen una quota un muntant de dobbers en valor de mòbils que tu vas descomptant per els telèfons corporatius d'aquí dins. Aquests, al contrari, encara no m'acredites per què, se van optar per comprar-los i pagar-los en 24 mesos, a 6 mesos de sortir de la legislatura. I és això el que nosaltres reclamem, que és que encara queda un any i mig per pagar. Simplement això. Sí, bé, des de Guanyar Sol ja estic totalment d'acord en que els mòbils s'haurien de tornar i haurien de ser de l'Ajuntament, però sí que és vera que unes declaracions que va fer el senyor Simarro a premsa i ens van xocar i a partir d'aquí ens van començar a fer preguntes, el senyor Simarro que sempre havia passat així, és a dir, que ja no se tracta igual de sol·licitar coses antigues, sinó que se tracta de fer una normativa de cara que no torni a passar mai més.
crec que ens ho hauríem de plantejar. També de veure que, per exemple, anant a Merotec i revisant premsa, l'any 2009 va haver canvis de companyia, se va passar de Movistar a Orange i d'Orange a Movistar en una qüestió de 6 mesos, que va passar també amb aquells mòbils. Jo per al·lusió jo dic que sí que hi va haver un canvi de companyia perquè a més unes tarifes pactades que s'havien fet en aquell moment no van ser les correctes i se va canviar, però en aquell moment sí que no era que els canvis anaven, ja no entraven ni dins una bossa, és a dir, que tornaven al terminal, se va canviar d'un terminal a un altre, els terminals eren d'una companyia, però quan hi ha una companyia només poden utilitzar una vella companyia i no va més que això, i a l'hora de canviar tots els terminals que hi havia en aquell moment de tot, no només de la corporació, sinó de tots els funcionaris. Quan parlam de terminals corporatius, m'agradaria que se tingués en compte que no només són els regidors o la corporació, sinó que són tots els funcionaris que disposen de terminal, no? I per això fer un canvi i ja està. No va tornar. El que sí s'hauria d'explicar és que, com ha dit el senyor Jaume Cervera, que sí que durant un temps o una legislatura tu pots utilitzar un terminal i pot tenir un gast de terminal i acaba la seva vida útil, no? I el procés havia estat diferent. Jo entenc que aquell mòbil en aquell moment se van tornar en canvis de companyia. El terminal que tenia a Orange i va tornar a Orange i se va tornar a agafar terminals a Movistar. Eren terminals que s'estaven utilitzant, és a dir, la companyia els utilitzava. Han d'estar terminal. Ja no hi ha res. Bé, per part nostra, per finalitzar un poc el tema, teníeu en compte fer una normativa la qual això no torni a passar perquè els terminals pertanyen a l'Ajuntament i no a persones físiques i per tant no se poden endur aquests terminals, perquè ara avui en dia els terminals són lliures. Farem una revisió del reglament orgànic i s'inclourà. Més preguntes? Públic? Preguntes? Sí. En 4 anys no el van posar vostre, nosaltres en 3 mesos el van posar. En 4 anys no el van posar, en 3 mesos el van posar. Buenas noches. Les pido perdón a todos porque no sé hablar en la lengua. Lo siento. Sí, perfecto. No hay ningún problema. En una reunión que tuvimos hace un mes, más o menos, con el señor alcalde, en la gente mayor del puerto, hablamos un poco del tema de los aparcamientos y del posible traslado de la parada del bus. No se llegó a un acuerdo porque tenían que determinarlo en la Junta de la Mesa del Ayuntamiento y que el día 17 de este mes seguiríamos hablando en el puerto. Pero esto se llevó a cabo de una forma inmediata que no sabemos el motivo en el puerto, el por qué se retiró ese árbol que no tiene ningún sentido, porque el autocar que llevaba Repic por la calle de la iglesia, el único impedimento que tuvo fue el toldo que un comerciante pues tenía puesto. Cuando lo sacó, pasó. Aparte, en el puerto, cuando se hizo el paseo, se hicieron pruebas de paso de vehículos en casos de urgencia
o en caso de que el túnel no se pudiese pasar. ¿Sí? Sí, ahora se puede, vale, de acuerdo. Por el paseo, si esto es una forma provisional de establecer el contacto del colegio, la rotonda se debería de colocar otra vez cuando el servicio del autocar pudiese pasar por donde estaba pasando ahora, y la rotonda dejarla como estaba. Otros árboles y la rotonda en su sitio, para que por ahí no sigan pasando los autocares o los vehículos de mayor tonelaje que hasta ahora no estaban pasando. Por la calle de la Iglesia hacia la calle Marina, girando a la izquierda, siempre se pudo pasar, excepto que el restaurador y el comerciante que están en la esquina tienen muy separadas las mesas y el toldo. Eso fue el único impedimento, porque yo estaba allí viendo la maniobra del Berlín. No hubo más problema que ese. O sea, claro, si me dice hoy, como nos está explicando aquí, la Regidoría de Medio Ambiente, lo explicó él en el Facebook. En el puerto teníamos, si hay un desastre en el túnel, había que hacer un plan de emergencia para salir del puerto. Tenía que tenerlo previsto el ayuntamiento. Porque según él, o según la persona que escribió esto, por ese paseo no se puede circular, lo impide la catenaria, lo impide no sé qué, se estropean las baldosas, en fin, total. Que sería un desastre. Por lo tanto, equivaldría a que si esto es verdad, en el puerto nos quedaríamos allí parados sin poder salir, solo a pie. No sé si eso puede ser verdad o no puede ser verdad, si no, yo le pediría que hiciese un plan de emergencia para poder salir por allí. En caso de que en el túnel no se pudiese circular, que no es cierto, porque ya se ha circulado muchas veces. Y yo no sé a qué viene esta duda y tener que hacer una mera inoportunidad de talar un árbol. Y yo en el Facebook le ponía a la señora Catalina Esteban, que nos ayudó mucho en el puerto con referente a esto, a los árboles. Ella no puso ningún impedimento en arreglar los árboles que hacían falta en el puerto. Y no sé a qué vino esto ahora de talar ese árbol, porque es que no tiene ninguna explicación. Con lo que nos dice el regidor de Medio Ambiente, yo no lo veo ninguna explicación. Y lo que estoy oyendo aquí tampoco. No lo sabía, seguro. Lo que estoy oyendo aquí tampoco. No nos convence en el puerto esta situación. Porque el autocar puede salir del puerto sin haber hecho esa maniobra. Muchas gracias. Més preguntes? Bon vespre. Bé, jo no parlo en nom de ningú excepte de mi mateix, perquè, en fi, soc un veïnat d'esport. El meu nom és Guillem González i la veritat no sé si m'express massa bé. Parlant en públic crec que ho faig millor per escrit i espero que prest ho pugui llegir. Evidentment, el que heu fet me sembla una barbaritat, això per començar. Crec que a més l'explicació que intentàveu donar a mi em sembla, per dir-ho de qualque manera, absolutament banal. Això per començar. Crec que s'ha fet a més una cosa que, per desgràcia, ara se faci el que se faci, no té remei. Si volgués fer broma diria que el que fa gràcia, i no em fa gens, és que sembla que s'han invertit els papers. Que ara tenim el PP en el govern, en el sentit que eren els agressors del medi ambient, i al revés. Jo crec que des de vosaltres, com a equip de govern, i estic parlant del PSM, ara es deis més, no podeu sentir des de cap tipus d'orgull en el que heu fet. Perquè és només un arbre, és cert, és només un arbre.
però jo crec que és bastant simbòlic del que heu fet. No se poden fer les coses d'aquesta manera. Crec que no m'estic expressant ara mateix massa bé perquè me comença a anar per les branques, però crec que s'entén perfectament el que vull dir. I des de luego, mal començament d'accions heu tingut, crec jo. Sobretot per com heu fet les coses. Des de luego els fons a mi em pareix absolutament reprovable també. I no sé, us ho heu de fer mirar, no? És veritat. Sí, bon vespre. Bon vespre. La meva pregunta va cap a la regió d'infraestructures. Avui hem sentit en aquest ple que deien que volien un esport servei de primera qualitat. Jo crec que no és servei de primera qualitat. El 2010, diumenge passat i cada dia a les 10 del matí passa un sobufador mullant pols i tu estàs prenent un cafè a qualsevol terrassa del bar que hi ha a primera línia i tota la pols també dins el cafè. Si això és qualitat turística i això és imatge turística, crec que estem a Àfrica. Per tant, jo el que li suggeriria que fes un timing de neteja d'acord amb les necessitats. Prengui nota que és essencial per l'imatge de la gent que vivim allà i dels turistes que no els visiten i que estan asseguts a les terrasses veient la seva consumició i que de repente després passa a soia recicle i a la mateixa hora te carreguen totes les caixes, però estem xerrant de tramos des de les 9:30 a les 12 del migdia. Això no és imatge turística ni potenciar la principal economia de la nostra. Moltes gràcies. Bé, molt bé, però per la part que me toca, que és la de neteja, evidentment hi ha un timing de neteja, evidentment que està previst, però no només s'ha de preveure el servei, sinó també s'ha de preveure el personal que tens, no n'hi ha més. Perdoni, en vez de començar a l'hora que comencen, que jo a les 5 del matí estic corrent amb el port de Solla, que comencin voltant, que se comenci antes, quan fan tota la zona de Serena, i l'altra banda, estem xerrant a la zona on tots els del port de Solla i els estrangers i no visiten, baixen del tramvia, s'asseuen a les terrasses, prenem el cafetet tranquil·lament i llegint el diari. I de repente té un senyor amb un bufador de pell de fora i sense mirament. Per favor, ai vostè, això, perdoni, ni el Rafael de Palma ni Trupiassa fa això, planifiqui els horaris. Sí, no. He anat i a les 6 del matí que és quan comencen, no és que comenci molt tard, comencen a les 6. I he anat. De fet, d'aquesta setmana, a part d'en ple bufador, que efectivament dona molèsties, han començat a fer una cosa que només se fa a Solla, en esport no se fa, no sé per quina raó, que és treure els carros en la granera, que donen menys molèsties. Des d'aquesta setmana hi ha 2 carros en esport, que no n'hi havia cap abans. Si els voleu veure, bàsicament se dediquen a llevar dàtils perquè ara acaben tots els dàtils. Els pot trobar qualsevol de matí que vulgui a la platja d'en Rapit. No, estic xerrant de la platja d'en Rapit, estic xerrant de l'altra banda. Perdoni, hi ha fins al lot d'Estornou, ho fan més prest i més ben fet net. Suggerència, una altra cosa, si el servei de neteja puja pel carrer Mestral per amunt, perquè quan ni siquiera el carrer Mestral passa a la netejadora, tenim carpenat el veïnat tot el carrer nostre. I veiem cada mes la nostra contribució corresponent a la feina. També li estem demanant que facin els carrers alternatius. Moltes gràcies. Està previst. Bé, si trobo que s'ha de revisar coses, se poden revisar. Està previst. No està previst. Miri, me compromet d'ajudar-li a fer un timing de neteja en l'esport de Solla i a la zona on vivim tota la gent amb uns horaris adients. Només vaig anar a Pau i copiar com ho feia Maia,
O que Ubià que ho fa servei de neteja de Ubià? Maia aquest estiu ha contractat 250 persones. No crec que puguem fer el mateix. Perdoni, vostè té artestat nou que fan una neteja molt bona, segona línia, i les han llevat de primera línia. No sé si per aquest s'imagina que donen aquests olors, però jo vull aquests olors fent feina que no altres. Perdoni, però el nou fa exactament la mateixa feina que fa 3 mesos. No s'ha canviat absolutament res. Que la primera línia no pot fer servir cafè perquè te venen a les 10 mitja de matí, no estic xerrant de les 8 de matí. Perdoni que insisteixi, baixi i vegis problemes. No, sí, no sé què direcció que vaig. Moltes gràcies. He baixat, gràcies. Gracias. Bueno, el tema que yo tengo no tiene que ver con nada de lo que se ha hablado aquí, pero creo que es lo bastante importante como para que se pronuncie el ayuntamiento públicamente, porque públicamente hasta ahora no lo ha hecho. Soy la vicepresidenta de la Asociación Protectora de Animales. El día 6 recibí un mensaje de la presidenta que hace un momento estaba aquí, se ha ido, diciendo que el ayuntamiento, bueno, que nosotros pensábamos en la recogida de animales, y se lo intento leer literalmente. Dice, después de las últimas gestiones que he realizado con relación a la recogida de los perros perdidos o abandonados en nuestro término municipal, he tenido que tomar la decisión con carácter de urgencia de parar dicha recogida para el Ayuntamiento de Sóller, por las siguientes razones. No estamos dentro de la legalidad,